institucions socials segueixen sense considerar que la cura de la vida humana és una responsabilitat social i política. Les retallades socials dels serveis públics en la cura de les criatures, les persones grans i les dependents, l'habitatge, la sanitat, l'educació, el transport i les pensions, elements tots ells bàsics per garantir els drets de les persones, ens fan més vulnerables a les dones i també retallen la nostra autonomia, les nostres possibilitats en el món laboral i en l'esfera social i pública, i ens dificulten el nostre propi empoderament. Això és així perquè en el nostre dia a dia augmenta forçosament la nostra dedicació a totes les tasques reproductives i de cura, que depenien de tots els serveis i sectors precaritzats per les retallades, molts dels quals han desaparegut. El resultat és que les dones han perdut qualitat de vida, ja que acabem desenvolupant el treball assalariat, majoritàriament precari i de manera discriminatòria, i a més, el treball domèstic, que realitzem de manera gratuïta perquè ens toca. No hem de caure al parany que ens han venut sindicats grocs i patronals sobre la conciliació laboral. Les jornades imposades per a relacions laborals són rígides i les dones ens veiem abocades a escollir entre reduccions de jornada i la feina a la llar. Les successives reformes laborals dutes a terme pels governs de l'estat espanyol ens condemnen a patir molta més temporalitat als llocs de treball, a la deslocalització geogràfica, a ser més fràgils davant l'assetjament laboral, a patir l'acomiadament lliure en situacions com embaràs i formar part dels índexs d'atur, que en el cas de les dones ha pujat un 18,3% respecte a l'últim trimestre de l'any anterior. En definitiva, això es tradueix en una forta feminització de la pobresa. Fem una crida a totes les dones, a les treballadores, a les aturades, a les que mai han estat contractades perquè el seu treball no és reconegut socialment, ja que treballen a casa tenint cura de la llar, dels fills o de persones dependents. Adherir-se a la vaga general d'aquest 14 de novembre fent vaga al lloc de treball, a les seves llars, no consumint ni participant de les mobilitzacions. Ni cures, ni consums, ni treball assalariat. El 14N...